El Balaguer va jugar el millor partit de la temporada ahir al municipal i això li va valer una victòria contra el líder de la categoria, el Catllà. El treball i la pressió dels locals va fer que els visitants no poguessin desenvolupar el seu joc i els vermells van dominar el partit des de l'inici. L'enfrontament va començar amb una primera part de clar domini del Balaguer que va gaudir de diverses ocasions per avançar-se en el marcador. La falta d'encert en la rematada final va fer que s'arribés al descans amb l'empat a 0. No obstant, la polèmica no va faltar en l'enfrontament. Els locals van demanar penal per una falta sobre Parra a l'interior de l'àrea, que l'àrbitre no va xiular. En la segona part va arribar el gol. Andreu va aprofitar una passada des de la banda per inaugurar el marcador. Uns minuts més tard, el Catllà va quedar amb un home menys per l'expulsió de Pol. El Balaguer encara va gaudir d'alguna altra ocasió, però fins a la fi de l'enfrontament el marcador ja no es va moure. A la conclusió, l'equip tècnic del Balaguer valorava molt positivament aquesta victòria a casa davant del líder. Victòria de prestigi. Aquest resultat d'avui, guanyar contra el líder a casa, després de 2 derrotes que teníem aquí a l'afició, ha sigut impressionant. És 3 punts que li donem molta importància i és un premi pels jugadors i per l'afició. A veure, és un missatge important perquè a nivell de la plantilla avui teníem 2 baixes de 2 jugadors molt importants que eren del Joan i l'Isaac i això vol dir que qualsevol membre de la plantilla és competitiva. Han sortit d'altres jugadors, han rendit, han complert i hem demostrat que podem guanyar el líder i que nosaltres amb treball i tal com ho estem fent últimament podem competir i podem tindre bons resultats. Després d'aquesta victòria, el Balaguer és 5è de la taula, amb 14 punts i a 5 punts del líder. La pròxima jornada, els vermells visitaran el Tecnofutbol.